encontrando el camino con paz, la vida reclamando que tan rápido no debo andar. Es aquí donde empiezo a sentir que iba contra el viento y de nuevo tengo que fluir, recuperar un ritmo natural, cerrando tus ojos y dejándote llevar, sin perder ni un segundo la calma, amor sin medida llenando tu alma, navegar. Perdoneu pel retard en aquest vídeo, però estem en una rutina aquí a Bocas del Toro, ja portem 8 mesos i la rutina no té gaire coses a ensenyar, però un dia és un dia, el dia de festa de l'Alba, cada setmana intentem aprofitar per marxar por ahí i hem anat a Cayo Zapatilla. Ahí està el vídeo. Ara que et tinc aquí, fes escapar-hi el temps, deixa'm descobrir estels sobre la pell. Disculpen los castellanoparlantes, pero es impensable, vamos cambiando, pero es impensable que no hablemos en nuestra lengua materna, así que vamos a hacer subtítulos, por aquí abajo habrán unos subtítulos, así que todos nos vamos a entender perfectamente. I 15 milles més al sud, Cayo Zapatilla. Tenim les ales de 1000 ocells. Esta Bocas, Ara Cayo que el desig Zapatilla. flotar pels arbres dels teus cabells. Cayo Zapatilla és un grup de 2 illes al sud-est de Bocas del Toro, ciutat, i és una de les perles turístiques d'aquí Bocas, on hi ha milions de tours amb botes, amb els boteros, i sembla que no, però en veritat cada dia hi ha moltíssims botes aquí. Avui estem tranquils, bueno, aquell dia hem estat tranquil·lets, però en veritat hi ha molta gent al mar. Un vell estiu de nou esclata, volaran estels a l'aire, seguirem pel llarg viatge dels teus dits. Ara que et tinc aquí, fes escapar-hi el temps. Miau. Aigua turquesa, per fi! Això que el Carib... Aigua turquesa? El que diu l'Alba és veritat, són molt boniques aquestes illes, però costa de trobar, aquestes sí, però costa de trobar, estem acostumats a que no hi hagi aigua turquesa, l'aigua aquí és superverda, és així verdosa, però bueno, just a Cayo Zapatilla doncs és turquesa i ho hem d'aprofitar. Que sopa. Pana. On som? A Cayo Zapatilla 1. Deixa'm descobrir estels sobre la pell. No oblidis el camí, si et porten lluny els vents. Un dia vam ser aquí i no ens va faltar res. No és el pas del temps que ens porta a créixer, són els seus cops. I a cada cop que ens aixequem del terra, pensem la por. Navegante! Deixa't anar d'allò que pesa. Pren el vent amb la incertesa, sent la flama i deixa néixer el teu instint. Ara que et tinc aquí, Què és aquesta cat? fes escapar-hi el temps. Corall. I tocants. Deixa'm descobrir estels sobre la pell.
Censurat una mica el vídeo perquè sortien unes paraulotes que no ens sortia bé el vídeo i no hem pogut gravar bé un pelicà, i sortia un pelicà volant per aquí supermaco, però bueno, m'ha hagut de censurar el vídeo. No oblidis el camí, no oblidis el camí, si et porten lluny els vents. Un dia vam ser aquí i no ens va faltar res. Pues estem aquí a Bocas del Toro i hem fet això. Fins a Cayo Zapatilla. Això és Cayo Zapatilla. Aquí. Suseta, què? Com ha anat per Zapatilla? Bé, increïble. Incredible? Una mica de pa va bé sempre sortir de la boca. Claro. El 6 de novembre tenim cita amb el mecànic i el soldador, aquí a Bahia Honda, al costat de Boques, i després la idea és anar cap al canal de Panamà, que ja toca, o sigui que en breus, sorpresetes. Encontrando el camino con paz, la vida reclamando que tan rápido no debo andar. Es aquí donde empiezo a sentir que iba contra el viento y de nuevo tengo que fluir. Recuperar un ritmo natural, cerrando tus ojos y dejándote llevar. Sin perder ni un segundo la calma, amor sin medida llenando tu alma. Navega